Xavi, la campanya no xuta. I la teva idea de convertir les obres de Sixena en una exposició itinerant no ho ha patat. Oh, qui s'ho podia imaginar? Ara, en política, trobar el missatge precís és tota una ciència. Per això hem vingut, per trobar la fórmula de l'èxit, aquí mateix. Això no és un missatge. Això és un pot. És un matràs Ernest Meyer. Una metàfora. Cal trobar la dosi justa. 20 mil·lilitres de catalanisme. I 20 de fraternitat amb Espanya. Ni més ni menys. Equidistància perfecta. Que sigui vermell socialista és normal? Una metàfora? Ahà. La base era correcta. Només ens ha faltat una mica de tradició catalanista del PSUC i, sobretot, compromís democràtic. 2 mil·ligrams de pols d'urna de l'1 d'octubre, a favor del dret a decidir. Si ho veu la Junta Electoral, ens explotarà la cara. La política és una ciència precisa. Un sol element ho desestabilitza tot. Per compensar l'efecte d'1 d'octubre, ho farem amb un pèl de Joan Coscubiela. I cendra del meu primer porro. Sortir a Telecinco explicant les farres dels meus 20 anys sempre hi ajuda. No sé què em preocupa més. Que s'hagi tornat del color de Ciutadans o que tu guardis les cendres del teu primer porro. Xavi, vols dir que per trobar el missatge de les eleccions cal fer tot això? Diria que hi ha partits que no s'hi maten gaire. Això, no calen tantes coses. Millor posar-ne una de sola, però posar-ne molt. A veure què passa.